El govern ha constituït aquest dimarts la Comissió Interdepartamental de Sequera, que ha celebrat la primera reunió al Palau de la Generalitat. La comissió es crea en un moment en què els embassaments de conques internes catalanes es troben a un 42,3% de reserves i després que la setmana passada es declarés l'alerta hidrològica a les unitats de la capçalera del Ter, el Llobregat Mitjà i l'Anoia Gaià, i que s'afegeixen a la unitat Carme Capellades. L'objectiu de la comissió és fer seguiment de com evoluciona en els diferents estats de sequera i acordar les mesures necessàries, incloses les de caràcter normatiu, per minimitzar-ne l'impacte. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha destacat l'estat de les reserves dels embassaments i ha valorat que cal fer-hi front amb serenor però sense confiar-se. Tenim les desalinitzadores treballant al 85% de la seva capacitat. El fet que disposem de grans desalinitzadores ens permet garantir el subministrament d'aigua de boca al conjunt de la població. I, per tant, durant aquest mes d'agost no preveiem haver d'adoptar mesures d'abast general més intenses que les que hi ha ara. En la primera reunió de la Comissió Interdepartamental de Sequera s'ha informat als integrants de l'estat i l'evolució de la situació i de les mesures que s'estan duent a terme en cada unitat del territori. La presidenta d'aquesta comissió és la consellera Teresa Jordà i també està integrada per la consellera de la Presidència, Laura Vilagrà, el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, el conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, i el conseller de Salut, Josep Maria Argimon, així com el director de l'Agència Catalana de l'Aigua, Samuel Reyes. A partir d'ara, la comissió es reunirà quan ho decideixi la seva presidència a iniciativa pròpia o per petició d'algun dels seus membres atesa l'evolució dels recursos hídrics.